Guanyi qui guanyi les properes eleccions el 20 de novembre, si les coses continuen per aquest camí, si no han millorat o a l'inrevés si han empitjorat, jo reitero una idea que crec que és imprescindible. Hem d'oblidar els nostres interessos i hem de pensar en l'eventualitat d'un govern de concentració. Tenim uns aeroports que nosaltres demanem la seva transferència a Catalunya, per tal de gestionar-los des de Catalunya amb participació de la societat civil. No només el de Barcelona, també els altres. Per tant, tenim el plantejament d'uns que ens responsabilitzen i que són, en canvi, ells els responsables dels aeroports i d'uns altres que volen privatitzar-ho tot com un paquet. Nosaltres volem transferir aquí i, a partir d'aquí, fer una gestió compartida entre el sector públic i privat i, segons a quins indrets, donar més importància al sector privat. Jo els demano a vostès que evitin un monopoli del poder del PP, que evitin un monopoli del poder, que governi Espanya, que governi totes les comunitats autònomes, que governi pràcticament a totes les ciutats del conjunt espanyol. Aquest monopoli del poder del PP no és bo per Catalunya. I vostès poden explicar arreu que hem d'evitar aquest monopoli del PP a Catalunya. Només crec jo que aquest monopoli del PP arreu de l'Estat es pot evitar amb un contrapès. Aquest contrapès ha de venir de Catalunya. Aquest contrapès al monopoli de poder del PP ha de venir des de Catalunya. I aquest contrapès, un cop que ja sabem que el Partit Socialista per les eleccions, perquè també som conscients que pitjor no podien haver-ho fet i s'ho mereixen, aquest contrapoder, el monopoli de poder del Partit Popular, només pot venir de Convergència i Unió. Vinga, som-hi tots.